Fa, crec que és un parell d'anys, que es van transferir les competències sobre els serveis de Rodalies. Però aquestes competències s'han transferit sobre unes infraestructures que depenen d'Adif, que és el gestor ferroviari espanyol, i els serveis estan donats per l'empresa Renfe, que és una empresa estatal, sobre a la pràctica la capacitat de la Generalitat d'intervenir, com s'ha demostrat, és molt petita, no? Tenim unes mancances importants en diferents sectors, no? En el sector de l'alta velocitat, evidentment, tenim la necessitat, primer, de completar la línia fins a la frontera, que està pendent. Això se suposa que estarà acabat, doncs, jo diria que l'any que ve, segurament. Una vegada tinguem aquesta línia, la que quedarà pendent, molt important, serà la connexió d'alta velocitat al corredor mediterrani, o sigui, la connexió Barcelona-València. En el futur, aquesta línia està prevista que tota ella sigui d'ample internacional i d'alta velocitat, fins de València, o sigui, part del corredor mediterrani, i que deixi la línia actual per serveis regionals i de mercaderies. El tema de Rodalies, com s'ha vist en aquests darrers mesos, amb els accidents que hi ha hagut, etc., està en una situació bastant precària. S'ha invertit molt poc aquests darrers anys, ens han deixat el material més dolent que hi havia sobre la xarxa, pràcticament, amb vistes, crec jo, que hi hauria aquesta transferència. Per tant, ens han transferit tot el més obsolet que tenien, i doncs aquí fa falta una inversió important, tant en infraestructures com en material, sobretot molt en material. En el tema de regionals també és evident, tenim aquí, en algunes línies s'ha millorat una miqueta, la línia de Barcelona fins a la frontera, doncs, Girona, servei Girona, Figueres i tal, es van millorar una miqueta perquè hi va haver moltes protestes. A les altres línies, qualsevol, que jo utilitzo molt el Barcelona fins a Reus, i només s'ha de veure el material que hi ha. Jo crec que hi ha vagons de més de 40 anys, molts, vull dir que és una cosa bastant dramàtica. Aquí la gran inversió, la més important de totes, més que cap altra, és els accessos al port de Barcelona. Per què? Perquè la posada en funcionament de la nova terminal de contenidors que s'ha concedit a Hutchison Whampoa, que és una empresa xinesa líder mundial en temes de gestió de terminals de contenidors, doncs la condició que teníem per tenir aquesta terminal aquí, o perquè els xinesos s'implantessin aquí, era que tinguessin uns bons accessos ferroviaris i viaris, lògicament, no? I, diguem-ne, les reaccions que hi ha són, home, de moment feu un arreglet perquè puguin passar els trens pel mig del carrer, carrer 4, no sé què, unes coses bastant infumables que hi ha i que, evidentment, no contentaran de cap manera els operadors de la terminal, no? Per què són tan importants aquests accessos? Perquè aquesta terminal no està pensada només per donar servei al hinterland natural del Port de Barcelona, sinó per poder convertir, anem a dir d'una manera relativament ràpida, si es vol, Barcelona en una gran porta del comerç xinès cap al sud d'Europa. Tenim aquí una gran oportunitat, però que està íntimament lligada amb que tinguem aquests bons accessos ferroviaris al Port de Barcelona. Sobretot en unes distàncies en què aquesta alta velocitat la permeti ser competitiva amb l'automòbil i amb l'avió. Estem parlant, o sigui, l'alta velocitat és realment interessant, important, de 400 a 600 quilòmetres. Jo crec que són estratègicament importants per nosaltres perquè ens connecten amb un mercat nou de futur per Catalunya, que és tot el sud de França. Llavors, el que hauríem d'aconseguir és que Tolosa, de Llenguadoc, Montpeller i sobretot Perpinyà gravitessin sobre Barcelona i no tant sobre París. Dintre de Catalunya, aquesta alta velocitat l'hem de veure d'una altra manera, hem de veure com una oportunitat de reestructurar tot el nostre sistema de transport interior. La gent ha de poder agafar l'autobús en el seu poble,
arribar a l'estació d'alta velocitat i arribar a Barcelona pràcticament amb un transbordament mínim i arribar a Barcelona. Això fa que Barcelona estigui a una distància, en temps, a un temps molt petit de tots els pobles de Catalunya, amb la qual estem canviant, com veieu, el model, d'alguna manera, el model actual que està basat en l'automòbil. El fer treballar cada mode de transport, el vehicle privat, l'autocar, el tren de rodalies i el tren d'alta velocitat, fent-los treballar conjuntament, de manera que s'afavoreixi la utilització dels mitjans de transport col·lectius, és el futur del nostre país. Sí, jo crec que sí. Jo crec que, diguem-ne, precisament en gran part no s'ha canviat perquè des de Madrid s'ha vist que el canvi d'ample, com que s'havia de començar per la frontera i anar baixant, faria que en un moment determinat Catalunya tingués un sistema ferroviari diferent de l'espanyol. I això és un element que els fa, no poden acceptar-ho, no? Qualsevol. És més, segons diguem-ne, la legislació comunitària, no hauria de ser cap companyia específica, ni ferrocarrils de la Generalitat. En el futur s'haurà d'anar a competir, s'haurà d'adjudicar els serveis ferroviaris en el millor postor. El corredor mediterrani no és un corredor ferroviari. És un corredor multimodal. Vol dir que s'ha de veure aquest corredor com un gran eix nord-sud que va per la costa. El corredor mediterrani és això, ports, aeroports, zones logístiques, autopistes i ferrocarril. És tot alhora. Aquest corredor és fonamental perquè és on hi ha la més gran activitat econòmica de la península i sobretot de cara a l'exportació. Llavors tenim, diguem-ne, hi ha un interès propi del corredor per connectar-nos amb Europa i també perquè aquest corredor és el lloc d'arribada d'aquesta porta dels fluxos asiàtics que volen entrar pel sud d'Europa i que els estem intentant portar cap aquí en comptes de que vagin amb altres alternatives que existeixen, com Marsella, com Gènova, com La Spezia, etc., que de moment, en aquestes circumstàncies, són menys competitius que nosaltres. Evidentment, perquè les exportacions, diguem-ne, evidentment hi ha les marítimes, amb la qual cosa aquests accessos als ports, part del corredor, són molt importants, diguem-ne, pels productors de l'interior, i per les exportacions cap a Europa, perquè aquesta és la gran porta d'entrada a Europa de la península ibèrica, una oportunitat de reduir els nostres costos d'exportació, per tant, de ser més competitius, i aquestes infraestructures en aquest cas són fonamentals. Què vol dir això? Que tenim els costos molt més baixos tant d'importació com d'exportació. Les empreses xineses tindran interès en situar-se aquí per fer la seva logística, per fer la seva producció industrial, que ells ja estan adonant de que necessiten tenir producció industrial aquí. Un dels motius importants és certament polític. Hi ha hagut una geoestratègia a Espanya que ha anat en contra d'aquest concepte. El Port de Barcelona forma part d'una entitat que es diu Puertos del Estado, que és la que, en definitiva, estructura el gran planejament, l'estructura tarifària, les compensacions entre ports, etc. I això és així, i el que es va aconseguir fa uns anys és simplement que el president de l'autoritat portuària, diguem-ne, el que és la gestió d'això que ja ve molt condicionat des de baix, es faci per gent nomenada des de Catalunya. Evidentment, això és molt millor que el que hi havia abans, però continua sent una autoritat que està
que és de l'Estat, no? I que està condicionada per l'Estat. No s'emprenen. Dir que home, hi ha gent molt... El director de l'aeroport són gent molt amables i que intenten fer el màxim per Catalunya, ningú ho discuteix, però les decisions es prenen a AENA, es prenen al centre, a Madrid, i no hi ha més alternativa. Aquest concepte de porta logística per atraure aquestes empreses que vinguin aquí i que ens dona l'avantatge competitiu sobre tots els altres llocs del Mediterrani és tenir un gran aeroport i tenir una gran zona industrial i comercial i turística, que és Barcelona. Això no ho té ningú més.